Avui es discutia quin tipus de democràcia volem a la ciutat de Barcelona. Avui era fer un pas endavant amb un nou reglament que ha costat moltíssimes converses de la regidoria de participació amb entitats i iniciatives ciutadanes, un esforç enorme per part de les entitats recollint milers i milers de signatures amb poquíssims recursos, converses i converses amb els grups municipals amb els que s'ha aprovat aquest reglament que avui estem implementant quan hem portat les iniciatives ciutadanes que complien amb els requisits del reglament que els partits polítics han aprovat en el plenari. Per tant, avui són els partits que han votat en contra de que aquestes iniciatives siguin preguntades, perquè avui no aprovàvem o descartàvem el contingut de les iniciatives, sinó que aprovàvem, aplicant el reglament de participació de la ciutat de Barcelona, que es preguntés a la ciutadania i que fos la ciutadania la que pogués decidir directament sense passar pels partits polítics. Aquest era el gran salt i la qualitat democràtica del que avui es debatia en el plenari, no el fons del contingut de les dues iniciatives. Nosaltres no donem per acabada la multiconsulta. Per nosaltres la multiconsulta ha de ser una realitat a la ciutat de Barcelona i seguirem defensant-la, seguirem treballant-hi. El reglament de participació segueix plenament vigent. És evident, insisteixo, no som ingenus, hi ha una multinacional molt poderosa que amb molts diners i amb molts recursos jurídics ha posat molts recursos jurídics contra aquesta multiconsulta. Nosaltres confiem en els serveis jurídics d'aquesta casa, confiem en els serveis tècnics i confiem sobretot en la força de voluntat de la ciutadania imparable que demana més i millor democràcia. I per tant, seguirem defensant aquesta multiconsulta, seguirem defensant el reglament de participació de la ciutat de Barcelona i seguirem defensant que la ciutadania pugui portar directament propostes en el plenari municipal sense haver de passar per cap partit polític.